I els suecans, mira, tenim un poc de fama de xovinistes sempre, i sempre estem fent bandera un poc del nostre poble i la nostra terra, però és veritat que tenim un paisatge que a més ens condiciona molt del nostre estat anímic, és a dir, conforme l'arròs va creixent, assecant-se, espigant i després desapareix, d'alguna manera nosaltres girem, el nostre pensament, els nostres sentiments giren un poc al voltant d'aquest ritme natural, no? del paisatge. Vaig pensar en un barri de lleidatans a Nova York, un barri de lleidatans mafiosos, no? Amb els seus gàngsters, les seves amenaces, els seus restaurants de cargols a la llauna, on al darrere s'hi fan els negocis bruts, i un detectiu, esclar, un detectiu, el protagonista, Johnny Pellegrí, que ha de ficar-se en aquest barri, a Peltham, el barri dels lleidatans, doncs a solucionar o bé, o embolicar-se a ells, no? Enmig dels problemes dels mafiosos. No? Als 90, la Isabel Clara Simó va fer ja aportacions molt interessants al gènere, no? Per exemple, els títols com La veïna, La Nati, El mas del diable, són novel·les que d'alguna manera incorpora una escriptora amb personatges femenins, perquè la Isabel sempre d'alguna manera juga amb el rol del paper femení dins de la literatura, i bueno, la sarbatana diguem que és el final del cicle, no?